Avui construirem un laberint. I com ho farem? Doncs bé, el nostre laberint estarà situat amb un rotllo de paper de cuina, com aquest d'aquí. Aquest és una mica més gran dels que trobem habitualment, però jo crec que un rotllo de paper albal o un rotllo de paper d'alumini us servirà de la mateixa manera. El que també necessiteu seran pintures per donar color al nostre laberint, un llapis i una goma per dibuixar la forma prèvia, una poixeta de plàstic, un full blanc, un pinzell i una mica d'escotx. El primer pas a seguir és dibuixar el nostre laberint. El nostre laberint estarà situat sobre el nostre rotllo, com hem dit abans. Llavors, l'únic que heu de fer és agafar el llapis i començar a fer un caminet. Un caminet que pot donar tantes voltes com vulgueu. El que sí us aconsello és que no feu que es creui el camí. És a dir, si el voleu fer girar tantes vegades com vulgueu, que vagi cap aquí, cap allà, que torni a pujar en comptes de baixar tota l'estona, això ho podeu fer. Però us aconsellaria que no féssiu que es creui el camí. Perquè després, sobre el nostre full blanc, haurem de dibuixar un petit personatge, aproximadament de la mida del camí, que serà el que el recorrerà. I si el feu travessar cap aquí, cap allà, us podeu fer un lío. Bé, un cop hem fet el nostre dibuix sobre la base, que és el nostre tub de cartró, només ens quedaria pintar-lo, i això ho farem amb una mica de pintura. Després, hem fet un personatge, ha de ser un personatge petit. En aquest cas hem triat una Marieta. Aquesta no cal que la pinteu amb pintura, perquè és molt petita i potser se us fa molt complicat. Pinteu-la amb retoladors, amb colors o amb el que vulgueu. I després de pintar-la, la retallarem, d'acord? Som-hi, doncs. Tenim el nostre caminet ja pintat i sec, el que haurem de fer és retallar un tros de la nostra poixeta que sigui prou gran com per donar-li la volta. El fixarem per darrere amb una miqueta d'escotx i a la part del davant, que no es vegi el tall, enganxarem la nostra Marieta. I aquí tindríem el resultat final. Ara l'únic que hauríeu de fer és agafar la part de la poixeta de plàstic que té enganxada la nostra Marieta i anar-la movent per conduir aquesta al final del nostre camí, on està el nostre camp de flors.